Bona vesprà. Bona vesprada. Benvinguts. Anem a començar el ple ordinari del mes de juliol. Tots s'heu pogut descarregar les convocatòries electròniques? És que per anar resolent si hi haguera algun problema, si podeu descarregar-ho bé. Doncs anem al primer punt. Aprovació d'actes de les sessions anteriors, la sessió de Constitució i la sessió extraordinària d'organització. Algun canvi o alguna cosa que afegir? No. Correcte? L'aprovem per unanimitat? Sí. Vale, gràcies. Segon punt, per l'expedient 263/2019, proposta d'adhesió a la central de compres de la Federació de Municipis i Províncies Espanyola. Com hem fet estar els últims mesos a Madrid a les centrals de compres de la Generalitat, de la Diputació, de la Federació Valenciana de Municipis i estem en la Federació Espanyola. En cas que és molt probable que no utilitzem els seus serveis, realment el que ens interessa és tindre una diversificació per a poder optar sense tenir que passar per procediments de contractació, que és el que ara ens paralitza el funcionament. Qualsevol procediment de contractació d'un servei que va tindre una certa continuïtat en el temps, o tenim que fer un expedient de contractació o tenim que acollir-se a algun expedient que ha fet algun organisme com Diputació, Federació i demés. Doncs així simplement és anar en aquesta línia. No ens compromet a res, ens compromet a complir la normativa, però utilitzar els serveis si ens pareix o si no ens pareix. Doncs simplement és un pas més en aquest procés que estem fent des que se va aprovar la nova llei de procediment de contractació. Teniu alguna cosa a dir? No. Estem tots d'acord? Sí. Molt bé, gràcies. I el punt 3, moció presentada pel grup municipal Junts per Benifairó per establir una assignació econòmica a grups municipals de l'Ajuntament de Benifairó de les Valls. La llista. L'article 73.3 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local, estableix que el ple de la corporació, amb càrrecs als pressupostos anuals de la mateixa, pot assignar als grups polítics una dotació econòmica que haurà de comptar amb un component fixe idèntic per a tots els grups i una altra variable, en funció del nombre de membres de cada un d'ells, dins dels límits que, en el seu cas, s'estableixin amb caràcter general en les lleis de pressupostos generals de l'Estat i sense que puguin destinar-se al pagament de remuneracions de personal de qualsevol tipus al servei de la corporació o l'adquisició de béns que puguin constituir actius fixes de caràcter patrimonial. A l'Ajuntament de Benifairó de les Valls s'ha constituït 3 grups municipals. Els regidors que els integren tenen com a tasca l'atenció dels afers municipals, que no és altra cosa que la gestió i la defensa de l'interès general dels ciutadans, els quals participen en el control i la gestió de la cosa pública a través dels regidors que han elegit. Els regidors, al govern i a l'oposició, a la vegada són l'expressió del dret fonamental dels ciutadans a participar en els afers públics mitjançant representants lliurement elegits en eleccions periòdiques de sufragi universal. Per aquests motius, és necessari que els grups municipals disposin de suficients recursos materials per fer front a les tasques que tenen encomanades. En conseqüència, davant la importància i necessitat que representen els grups municipals i les tasques que tenen encomanades, el grup municipal Junts per Benifairó proposa al ple l'adopció dels següents acords. En compliment de l'establert en l'article 73.3 de la llei 7/1985 del 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, assignar als grups polítics una dotació econòmica per desenvolupar les tasques encomanades normativament. Bé, nosaltres en esta moció el que busquem és que tots els grups municipals tinguem els mitjans adequats per a fer la nostra feina. És una proposta que està oberta, que no hem concretat més perquè creiem que volem que la quantitat i com s'ha de gastar ho tindríem que acordar entre tots. I és una mesura que es fa en molts llocs. I això.
Nosaltres estem a favor de la proposta perquè pensem que com a nivell de partit totes aquestes ajudes sempre van bé i a part de que la llei ho recolza, mai mirarem en aquestes ajudes de forma individual sinó com a nivell de grup. Com vosaltres heu dit, és una norma que està recollida en la llei de bases de règim local, però que no té un ús especial. En la comarca només hi ha 2 pobles on s'utilitza. Pobles que comparativament amb Benifairó tenen unes despeses de funcionament molt més elevades dels grups municipals. Sagunt i Canet no hi ha ningú altre poble que en tinga. A més, la característica d'aquests recursos que s'assignen als grups municipals condiciona molt l'ús. Jo no sé quin seria el projecte que se podria plantejar d'ús d'aquests recursos, però per l'ús del grup municipal així disposeu de local, disposeu de mitjans, quan no sé quina classe de recursos se deurien cobrir en aquests diners. Com han dit, que no se corresponen ni en despeses de personal ni res. Jo crec que el funcionament dels grups no requereix una aportació, a banda requeriria també un control per part del ple de l'ús que se fan d'aquests diners, seria incrementar en feina a la secretària o al ple per a controlar un ús d'uns diners que probablement no siguin necessaris per al funcionament dels grups municipals tal com estan constituïts. No veiem una raó que justifique incorporar al pressupost una despesa quan vosaltres sou els primers que sempre dieu que se gasten massa diners en altres coses. Això pense que és una despesa que no és necessària. El funcionament del grup no necessita una aportació econòmica perquè com a tal el funcionament del grup hasta ara, no sé si teniu projectes nous, se circumscriu a l'actuació dins de l'Ajuntament. No sé si teniu algun projecte nou, però al circumscriure-se el funcionament dins de l'Ajuntament, al no comportar, com hem dit, ni despeses de funcionament, no té una raó especial. De totes maneres, si n'hi haguera un projecte potser més concret podríem estudiar-ho, però acollir-se simplement a una norma que està en una llei des de fa 34 anys que comporta una sèrie de condicionants que no estan complint-se perquè ni en base a pressupostos de l'Estat ni res està limitant les quantitats ni res. És algo que la immensa majoria d'ajuntaments no està utilitzant-se. Per què? Perquè realment els grups municipals no necessiten aquesta aportació. Però de totes maneres, si n'hi haguera algun projecte en algun moment donat que presentareu més concret, en aquesta base documental no li veig jo una raó per a que s'establisca. Anem a veure. Segons tinc entès, Faura sí que rep una subvenció, una ajuda als grups municipals per a aquest fi. I crec que n'hi ha recursos, sí, n'hi ha ordinadors baix, n'hi ha impressores, però nosaltres el que més i el que menys treballem i dins de l'horari de l'Ajuntament no podem vindre. Crec que, jo he vist algun regidor a lo millor fer ús de l'ordinador i tal, i crec que tu també des del teu despatx faràs a nivell del teu grup ús d'això. Nosaltres no tenim aquesta disposició de poder vindre dins d'horari laboral. Si mos fiques una impressora, mos fiques l'ordinador, jo me puc treure el meu, com he fet fins ara, ficamos una impressora, dotamos de fulls i tindrem la mateixa oportunitat tots, per exemple, perquè el que fem al fill al cap menciona això és precisament això, el tindre la mateixa oportunitat tots de tindre els mitjans adequats per a poder fer la nostra tasca. Si és un ordenador, saps que l'ordenador no se pot comprar en recursos de grup. Però, no t'estic dient que me'l compres. Impressora tampoc, i ahí me tens. Hasta este moment mai heu demanat utilitzar ningú recurs municipal. Però que m'han dit, perquè crec que t'has dit a mi, jo tinc ordinador impressora en casa, No, ja ho sé. No t'he mirat a tu per això. De totes maneres, ja dic, no n'hi ha ningú problema, no ho heu demanat mai. Així tenim el despatx tècnics on hi ha impressora i n'hi ha ordenador, i això, si la qüestió és si ús,
Dic, això no crec que requerisca el tema de l'aportació al grup. Si és per això, dic, si són més coses, doncs ja t'he dit que n'hi hauria que estudiar quin és el projecte que se pretén cobrir les despeses a través de les aportacions del grup. Jo penso que no n'hi ha grans actuacions per part nostra ni vostra, dic, llevant d'això, de que al final siga imprimir una cosa o el que siga, de que fora necessari aquesta adequació. Ja dic, però que jo penso que si el projecte és convincent i parla de necessitats concretes, jo no les he vist ara en la moció. Ja dic que si necessiteu, el despatx de tècnics té ordenador i té impressora. No n'hi ha ningú problema, com teniu accés de manera habitual per utilitzar les instal·lacions municipals, que això se pot utilitzar, que s'habiliti una clau d'usuari com la que usen els becaris de MES perquè podeu utilitzar l'ordenador i la impressora. Per això jo crec que no hi hauria ningú problema, sempre i quan s'especifique que se vol fer així. De totes maneres, com és una moció, passem a votar-la. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Gràcies. El punt 4, despatx extraordinari, no té sentit, no té ningú contingut. I passem al punt 5, que és donar el compte al ple de les resolucions d'alcaldia de la 127 a la 206. Si teniu alguna pregunta? Jo sí, és que he vist la resolució esta que fica de personal, l'expedient 198 del 2019, encarregat d'edificis municipals, taquilles de piscina. A taquilles de piscines el personal no anava és que igual m'estic fent un lío per això, pregunta, per una bolsa. N'hi ha una bolsa que se va constituir fa 6 o 7 anys que s'havia creat originàriament pel funcionament del Casal Xove. Sí. Que aquesta gent igual ha estat en el Casal Xove, que ha estat en el consultori metge i demés. I aquesta gent és la que està ara fent la feina de controladors de piscina, manteniment, cobrar entrades i neteja. És una bolsa que ve des de fa 6 o 7 anys. I aquest expedient fa referència a això? Farà referència a recollir, a fer ús d'aquesta bolsa per a donar cobriment. Estos anys darrere, els treballadors de taquilles han sigut gent de la bolsa de neteja. Sí. Sempre comporta problemes perquè la bolsa de neteja no saps mai quina és la gent que te va tocar en cada moment. I inclús enguany s'havia donat el problema del retras per temes de baremació i de més, de disposar de la gent de la bolsa de neteja que s'ha constituït recentment per ahir. Entonces tenim encara en vigor aquesta bolsa que se va constituir, crec que sigui en el 2011 o per ahir. Entonces el que has vist simplement és utilitzar aquest expedient de creació de bolsa per dotar el personal. Normalment, quan se crea una bolsa, sempre quan se fa un expedient de contractació, se fa en base a l'expedient de creació de la bolsa. En aquest cas és això. La bolsa que se va ficar en marxa és primerament pel Casal Xove i s'ha gastat altres vegades, però especialment pel consultori metge per substituir a la persona que està allí assignada quan se'n va de vacacions, si no se pot cobrir en gent de la hipoteca. I simplement se fa referència a això per a la contratació, no té ninguna altra cosa especial. Doncs ja està, jo no tinc cap dubte més. Alguna pregunta més? Vale. I ara el següent punt ja són pregs i preguntes. Teniu alguna pregunta? Sí. El primer punt és el tema dels contenidors marrons i també el tema de la neteja del poble. Perquè hi ha carrers com el carrer Antonio Lázaro, l'Avinguda de les Valls i el carrer de la Mercè que estan indecents, sobretot les voreres estan plenes de pissum i no es pot caminar per ahí. I volia saber quines mesures esteu prenent per a aquest tema. Els cantons se fan neteges de manera habitual, no sé si una vegada més o de més, se fan neteges en desinfectant, que elimina restos i després se diluïs. En principi, això és el tractament. Els contenedors és competència de l'empresa contratista del servei de recollida al fer neteja. Jo tinc constància que se netegen
de manera habitual, no sé en quina freqüència, això sí que és de veres que la freqüència no ho sé, però sí que se fa el manteniment, i els cantons, s'ha fet diverses campanyes recentment. Sí, però no te parle dels cantons, te parle de les voreres. El carrer que puja, la Dimada de les Valls que va de l'església amunt, El tram d'Adobe. És una zona que tenim prou problemes. De fet, s'està portant una neteja més intensiva en aquest espai en concret. Els altres se fa a nivell general, cantons, zones de contenedors, però ISA en concret i altres se porta una neteja més intensiva perquè ho requereix. Tota la zona ISA de la Manzana, que va des de l'Avinguda de les Valls, carrer Mestre Cueco, Antonio Lázaro i carrer Merced, crec que és la zona que se neteja tots els dies. Tots els dies se passa la gran hora, mentre que hi ha altres zones del poble que se fan 2 o 3 vegades a la setmana. Però ISA sempre se fa tots els dies, el que passa és que n'hi ha vegades que en cas que facis tots els dies no arribes perquè n'hi ha un incivisme excessiu en aquesta zona. La gent que teniu potser un poc de coneixement sobre la zona sabeu que en cas que se netegi tots els dies se segueix embrutant tots els dies, i estem en contactes amb l'administrador de la finca perquè estem demanant participació per part del veïnat, perquè sempre no se solen netejar, és no embrutar, i això és un niu de problemes, però que no per això no està fent-se, està fent-se tots els dies. El que sí que estaria bé, potser, és mirar en referència als contenidors l'assiduïtat en què ho netegen, perquè a mi també m'han arribat queixes de que fa molta olor, sí, sobretot que xorra i tal. El problema del contenedor, que la gent tira sense bolsa, especialment, ara a l'estiu, que hi ha gent que tira conserva, tira melons i tot, és de veres, però per això el tema de la neteja de cantons està també condicionat per els contenidors. Jo he vist que netejar. Està netejant-se, que sempre pot anar més, i el tema de la neteja dels contenidors, jo sé que esta setmana ha vingut una persona a queixar-se perquè havia estat netejant el contenidor del cantó i l'havia molestat durant la nit, l'empresa de neteja. O sigui, sí que anem a veure, perquè en el contracte que n'hi ha de recollida que fa la Mancomunitat, l'empresa concessionària en aquest moment Tedma, n'hi han especificat les clàusules, miraré a veure per donar-vos informació i per verificar que està complint-se. Almenys ara en estiu, perquè... Jo sé que aquesta setmana, per exemple, ha vingut una veïna a queixar-se perquè havia estat netejant el contenidor i l'havia molestat durant la nit, o sigui que aquesta setmana passada s'ha netejat. Sí que és de veure que dic, no sé si és una vegada al mes o vegada cada 2 mesos, això vos comprovarem. I de totes maneres, igual que han fet incrementar el servei de recollida de l'orgànica, malgrat el poc que s'utilitza, s'ha augmentat per evitar els problemes d'olors, mirarem a veure de diversificar els períodes de neteja més en l'estiu i menys en l'hivern. Això sí que ho mirarem, i vos passaré informe de quan se fa. Ja? Vinga. I el tema de l'escola, volia preguntar-te com va el tema de l'escola, el que van comentar que començaria el juliol les obres i tot. No, en juliol es començarà la licitació de la redacció del projecte. Vale. Les obres fins l'any que ve no es començaran. Vale. Estem ara en la fase de licitar la redacció del projecte. Que possiblement en breu tindrem que fer la redacció dels plecs. Mariola i l'arquitecte estan en això. Perquè el pas d'ara és licitar la redacció del projecte. Una vegada licitar la redacció n'hi haurà que licitar el projecte, però que en tot cas l'inici d'obres no serà mai abans del 2020. Des que estic formant part d'aquest òrgan, he anat observant la poca informació donada per part de l'equip de govern d'aquest Ajuntament. Permítame, senyor alcalde, a manera de suggeriment, que li demanen ser notificats per part de l'equip de govern de tots aquells actes, esdeveniments, reunions, en definitiva, totes aquelles accions dutes a terme per l'equip de govern. I la seva majoria són financiades des de l'Ajuntament. Així deixaríem d'enterar-nos de tots els esdeveniments que portem mitjans xarxes socials que actualment jo si vull confirmar alguna cosa etiquetar a Facebook, veure què és el que està fent l'Ajuntament. Jo, com personal
regidors d'aquest ajuntament no m'estic enterant de res. A mi ningú se m'està comunicant i vostè el dia del pleno va agarrar un grup de WhatsApp en el qual estem tots els regidors, se podía ampliar ese grupo para comunicarnos lo que va a hacer el ayuntamiento. Vamos, creo que es lo más normal. Lo que va a hacer de qué? El señor alcalde, el primer va a hacer un grupo de... Sí, no, però que me referís que quins temes vols que t'informi? Home, de tot el que està fent, per exemple, esteu fent el tema dels divendres. Jo això tinc ara el Facebook i El WhatsApp el s'envia WhatsApp de l'Ajuntament. a tot el poble. Tu no estàs donat d'alta en el WhatsApp? tinc un grup teu i tu podries... No, però ho enviem a tot el veïnat. Bueno, a tot veïnat jo crec que soc diferent perquè soc un regidor, crec que una miqueta més tinc dret a recibir aquesta informació de tot el que està fent l'Ajuntament. Crec, vamos. Jo t'entenc el que estàs dient, però te dic que qualsevol cosa que has d'enviar o penjar, el que siga, suposa temps i no arribes a tot. No, Ja, però Perquè n'hi ha altres mitjans que te pots... Ja, però agarra't el grup de tot el poble. Ja ho sé que hi ha faena, però és un grup que... però n'hi ha problema, no tenim un problema. En aquest moment hi ha 5 grups de WhatsApp perquè tenim ja vora 1.000 més de 1.000 destinataris, cada grup són 256 usuaris. No hi ha ningú problema en incorporar tota la comunicació que tinga que veure en l'Ajuntament, un 6è grup de WhatsApp, el de l'Ajuntament, des de veres. No n'hi ha problema, que al final t'arribaran les coses 2 vegades, una com a veí i una com a regidor. Pense que algun acte pot ser important el que requerisca una participació o una aportació especial, però els actes que tenen que veure en el funcionament normal, a banda de que se comuniquen de manera habitual a domicili, la convocatòria dels divendres de música s'ha portat a totes les vivendes. Quan és algo especial sí que se fa una invitació en paper precisament per al regidor, però per a evitar el consumir paper sense ningú criteri. Jo no vull que el grup de WhatsApp està ahí, no crec que ens costa molt. Que això és molt bonic que, no sé, jo m'ha votat molta gent del Perifeiro i que se faci algo de l'Ajuntament, que ho paga l'Ajuntament i que jo no pugui estar ahí explicant als meus veïns què s'està fent. Però tu tens Facebook, perquè jo estic veient que tu estàs donant-li m'agrada a certes publicacions, vull dir, sí que t'enteses de les coses. Home, lògic, soc regidor i tinc unes obligacions, sempre m'ho han dit, però també vull que per part de l'Ajuntament se me comunique també, que no estic demanant res de l'altre món. No, te comunicarem, l'únic que que rebràs les comunicacions com a veí i com a regidor, no hi haurà problema. Vale. Alguna pregunta més? Jo sí. Primer en referència al Parc dels Gossos. Estic veient, estem observant que el Parc dels Gossos, el que és el goteo, el que és el sistema de rec, no sé si és que està trencat o què, però se'n va mogolló d'aigua, se fan uns xarcos increïbles allí i clar, tot això genera mosquits i genera una sèrie de coses, entonces no sé per si no sou sabedors el dir-vos. El problema és que els gossos mosseguen les gomes, entonces si està regulat per un rec... Ficar-lo a l'altra banda, que no quede dins. No sé, això per una banda. Després també crec que és molt important, igual que se fa conscienciació de que se repleguen i conscienciació de que se repleguen les caques dels gossos i tot, de fer conscienciació de l'ús d'un parc de gossos, perquè no és amb el gos allí fa el que tinga que fer i se queda. Niava, va caure... Hi ha 3 cartells. No, ha caigut. El que fica la normativa, el que fica la norma de que n'hi ha que replegar les caques i tot, va caure, de fet, jo li vaig enviar a Toni una foto de que havia caigut i no s'ha tornat a ficar. I no està de més que igual que se fa, igual que se fa, exacte, la campanya, que aquestes normes d'ús se facin saber, no? Després també veig que n'hi ha moltes coses que estan trencades i que no s'utilitzen i no estaria de més a lo millor llevar-les. Però allí, sí. Allí sols ho han deixat ja el que queda, que en un inici era per a passar la cordeta per si a casa algú vol fer. No, però no parle d'això, perquè per exemple en el que és la pista d'agility n'hi ha salts i n'hi ha 2 només, l'altre són els palos. No sé, simplement ja per, igual dime per estètica o el que siga, però com no fa falta per res, si no se va a reparar, pues lo millor és llevar-ho.
Després també no estaria de més ficar dispensadors Sí, se va demanar, doncs perfecte, està demanat, doncs perfecte. Una de les modificacions de crèdit que havíem fet era per al mobiliari, s'ha fet una compra de mobiliari i papereres, però està pendent una de bancs i de més toilecats i això que són dispensadors. Vale. I bancs, això. Imagina que tot això ja ho teniu en compte, però... Hi ha certes zones del poble que se tenen que subministrar bancs en base a algunes obres que estan en marxa, perquè estan com a millores. Vale, però per fi és que n'hi ha alguns i altres que se tenen que cobrir, és a dir, com havíem fet una consignació en una modificació de crèdits que n'hi havia per una banda papereres, bancs i demés, i tenim pendents la incorporació de més dispensadors de bolsetes, n'hi ha dos en el moment, un en el camí de les bases i l'altre així en la puja de l'ermita, però és anar de poc a poc dotant-ne de més i ficar més bolses també. Bancs del parc de la piscina van dos canviats, ahir falta ficar-ne una miqueta més. I en el parc dels gossos també se volia ficar tipus banc d'estos, però són coses que no són actualitzades. I pagarrar aigua o netejar-te en un moment donat no estaria de més també. Una fonteta d'estes que tenen per veure l'animalet també baix. I tu, no? Sí, para que són coses que... Després, en referència a la replega de les papereres d'allí, no sé en quina assiduïtat se repleguen, però concretament allí, jo que soc usuària, tarden prou i ara en estiu fa molta olor i tot. Sí, això per una banda. Després, en referència a la piscina, el que és el paviment es barà mogolló. Sé que en altres ocasions havíeu ficat un producte o algo per a que no es bare molt. És que no fa falta córrer per esbarar-se. S'ha fet l'assaig ja, el que passa que no hem publicat els resultats perquè encara no ens han donat en paper, però està per damunt de la normativa. El que passa que ara estem esto nou i estem tot mirant a veure si es bara, si no es bara, no sé què. Es bara el paviment una barbaritat. El paviment s'ha fet una prova de resistència al rossament, una màquina, tenim el vídeo i demés, però falta el que és la publicació. Tenim sobre un nivell mínim de 45 a 47. Una altra cosa és que... la gent està veient l'entraó que n'hi ha des de l'ampliació, i això no s'albarà, però és que això no pots ficar-ho al voltant de la piscina municipal, perquè te raspes, perquè te pots caure i te pots fer més mal que la cama. La qüestió està en que estem pendents de veure si hi havia hagut un incompliment per part del contratista i haver ficat un material que no era, això és el que han fet ara. En aquest moment, si el material és l'adequat i veiem que n'hi ha, doncs potser n'hi haurà que estudiar o pintar algun tipus de pintura anti-esbarament o alguna cosa. I que hasta ara, el primer que han fet ha sigut verificar que el contratista ha fet el que tenia que fer, perquè si no s'hauria hagut de substituir-lo o fer-ho d'altra manera. En aquest moment ja tenim que veure ara quina és la proposta per a resoldre-ho, perquè... Acaba l'estiu i veure l'ús que li ha donat al final, perquè ara encara és tot nou. Ara el taulell de dins del bany li passa el motxo i no circula el motxo, perquè és molt respós. L'any que ve ja se podrà netejar bé. És tot nou. En referència a lo de dins, els vestuaris. Ahir, és que obris la porta i se veu tot el vestuari, no te pots canviar. No sé si n'hi ha possibilitat de ficar encara... Però canviar-te... És que... Se canviem en la zona de bany. Claro, és que aquesta zona no és per a canviar-se de roba. Això és una zona que s'ha fet pensant en que ahir, quan se practica esport en l'equip de futbol, això servirà per a que en serà el lloc on l'entrenador se reunirà en els xiquets, en les xiquetes, o en qui siga, per a canviar les dins. El plantejament que se va fer en guany ahir era convertir els dos vestuaris en 4, perquè aquests vestuaris tenen un ús compartit, piscina i instal·lacions esportives, perquè n'hi ha certs equipets que són mixtes, doncs se va fer una zona comuna on la gent està compartint informació i demés, i una zona separada que cada vestidor té 2 zones perquè siga el tema de canvi de roba i de dutxes. Falten bancs en les zones de dutxes i demés, algo de mobiliari i perxes, però el canvi està previst que els canvis de roba siguin en les zones laterals que... El problema de les zones laterals és que se plena tot d'aigua. No n'hi ha bancs. Sí, que n'hi ha bancs i cadires, també n'hi ha. Perdona,
jo estic anant tots els dies i jo he vist 2 cadires, 3 cadires. I el tema... Fora a l'exterior, però que no es va friant, ara es guagaran... Puc acabar de parlar, per favor? I van friant. Entonces, se plena tot d'aigua, no pots deixar ni una bolsa en terra perquè enseguida s'ocupen les cadires, és incòmodo. Vull dir, no sé, la solució igual, no sé, plantejo jo, ficar, conforme entres una pareteta de pavés només, un trosset perquè tape la porta, que medis la porta 90 centímetres, és això. I dins pots canviar-te còmodament i pots fer igual l'ús comunal de la zona eixa. No sé, jo ho plantejo, són queixes que m'arriben i coses que com a usuària també veig. L'ús al que està previst no és això, l'ús és un altre i la gent se pot canviar en zones independents. No està el mobiliari, una vegada que n'hi hagi molts experts, que n'hi hagi banquets en tots els llocs, te donarà igual, però ara no està. S'acaba d'acabar, s'acaba per obrir. Les cadires les trauen a l'exterior, entonces claro, potser se queda més vanijat el vestuari. Jo crec que l'ús previst és el que està previst. Bueno, però no deixa de ser una piscina també, una piscina pública i són els vestuaris d'una piscina, per tant. Sí, però la gent se pot canviar en la zona privada i després deixar la roba o el que vulgui, si no la trau fora en la zona comuna o en les taquilles. Jo penso que alternatives tampoc són tan problemàtiques. Jo no me puc canviar fora, que se veu tot. Jo no tinc problema en que me veig, però és que tens 10 cabines, tens 10 cabines en cada vestidor. Val. De todos modos, el problema, si es el problema de la silla, no creo que sea. La silla no creo que sea un problema, porque si la sacan fuera, que no la saquen y para dentro que haya una silla está. Eso estoy diciendo que se portaran més cadires, si les trauen a l'exterior, se van portar 6 cadires per cada espai. N'hi ha 4 cabines, o sigui, se portaren de sobre, van portar bancs. Se pot reforçar, però pense que és molt més complicat. Si tu te dutxes... El pressupost encara s'ha d'acabar-lo de revisar. És que no té molt de sentit dutxar-te en una zona i eixir sense roba i eixir a dutxar-te allà al mig davant de la porta. És que és més complicat això que vestir-te en l'altre espai. De todos modos, en cualquier sitio deportivo donde se puedan hacer dentro de los vestuarios, donde haya zonas para que se hagan, se pueden hacer charlas o reuniones antes del partido o después del partido, siempre en las puertas de entrada siempre hay una contrarrespuesta o un muleto de pavés o algo, simplemente por intimidad y demás. O sea, no es porque se me vean, hombre, el caso es para que no te vean, porque la gente, todo el mundo no lo sabe. Todo el mundo cuando llega lo más cómodo es cambiarse allí y ya está. Entonces, eso que lo sabe realmente sois vosotros. Pero yo creo que tampoco es tan complicado y un muelete de pavés o una no sé, algo así, ya está. Así de sencillo, vamos. Que sea para reuniones o no sea para reuniones. Estamos hablando de una piscina, estamos hablando de deporte. Estamos hablando que está dando un mismo vestuario para 2 usos. Si ahora estamos en verano, pues adecuemos esos vestuarios para el verano. Però que encara no estan perquè el mobiliari definitiu no està. Quan estigui el mobiliari definitiu veurem si la necessitat existeix o no. Sí, pero lo que estamos hablando ahora es simplemente cuando se entra... Però perquè no té ningú lloc per a penjar la roba des d'on està el recinte. No, però a banda d'això, el posar en una paret de pavés no va evitar el problema que està exponent Adela, perquè tu ficaràs la paret, però tu continuaràs tenint que passar per davant de la porta i amagar-te darrere de la paret. Vale, però tu deixes oberta la porta i ningú veu el que tu n'hi ha, tu tens una intimitat. Claro, tú cuando abres la puerta verás... Tindràs que creuar per davant de la porta sense vestir. No, perquè tu... Com ixes de la dutxa i com ixes. Pues lo mateix si utilitzes el privat, el vestuari privat que tu me dius, tens que anar embolicant una tovalla per eixir fora al vestuari tancat. Pues lo mateix, però vas tapat i jo no me canvie allà en el mig. Bueno, bé. Estudiem. També volia preguntar a veure lo de la patrulla animal, imagine que, perquè ja veu repartit i tal, que sabeu reunit en ells i tal, com s'ha quedat en això, en l'associació. No? La publicació eixa que s'ha repartit allà per el matí per el Benefico. Val. No, el següent pas encara no s'ha donat. Val. Volíem preguntar també sobre els solars estos que estan pujant a l'ermita a mà esquerra, que seguissin, bueno, ahí n'hi ha rates, n'hi ha de tot, com si se va plantejar algun tipus de neteja o alguna cosa. Habitualment tots els anys, de cara a festes, netegem el que són els vials, els solars no. Els solars no se netegen
perquè a banda que tenen uns desnivells enormes i és molt complicat netejar-ho, perquè no tenen ni autorització per entrar-hi. Això és un país en el qual el promotor, no sé en aquest moment on estarà ni qui serà. Sí que saben que el que era l'anterior ha perdut la capacitat, la qualitat de promotor. Però nosaltres el que se fa és netejar els vials, sobretot per millorar visualment i si n'hi haguera que fer algun accés poder accedir, però el que són el terreno de solars sí que no. Se neteja tot el que dona al carrer Bons Ossers, se neteja 1 metro i pico per darrere de les valles, però i els vials que comuniquen en el carrer Jesús Balançà i en el barranc, però els solars no. Aleshores el propietari està desaparegut, m'ha paregut, t'entendés? Ha perdut la qualitat de promotor, no és el propietari. Ahí n'hi ha un número elevat de propietaris, inclús l'Ajuntament té un solar ahí, crec que són de 1.500 metres, i n'hi ha l'empresa que era promotora, al mateix temps era propietària. Entonces, crec que ha perdut la qualificació de promotor, crec que no ha heretat aquesta qualitat de promotor a algun acreedor d'ells i estem esperant a veure si n'hi ha la possibilitat de reemprendre, siga total o parcialment, la urbanització. Però no està en les mans nostres perquè nosaltres som un mes implicat en el procediment i l'únic que fem és, sense ser obligació nostra, però sí per una qüestió de seguretat i estètica, és el netejar els vials. Després, per privat ja te vas comentar lo de les panderoles en carrer Antonio Lázaro i carrer Teular. S'ha fet un tractament el dimarts o dimecres de la setmana passada, vingueren, perquè per el que m'havien comentat el veí no era el clavegueram, era la zona d'imbornals que arrepleguen l'aigua i per això era la coincidència del carrer Antonio Lázaro i el carrer Teular. L'empresa que fa el manteniment vingueren, no sé si dimarts, dimecres, revisaren, digueren que no n'hi ha restos perquè fumigaren tots els imbornals. I he dit que això farà 3-4 dies, no sé si s'ha notat la diferència del món. Crec que el dia que m'enviares tu el WhatsApp era més o menys el mateix dia que vingueren ells. Sí, me digueres que era el dia de antes, però que no sabies res i m'enviaries l'informe, però ja no sabia res. Tinc la fulla d'actuació, però no tinc un informe tal. L'informe se sol fer anar incorporant en el procediment de justificació. Però dic que esta setmana passada se va fer tot el tram des de més o menys el Mas i Mas fins el barranc per el carrer Teular. Sabem que era això que venien des del barranc perquè això se comunica en el túnel del barranc, però s'ha fumigat. I després volíem comentar sobre el prec que varen presentar per a la onada de calor, lo de la piscina, perquè no va anar avant. A veure, així hi ha diverses consideracions al tema. Especialment així no sigui una onada de calor especialment més important que de qualsevol altra que n'hi ha en l'estiu. Teníem tots els antecedents i els informes de que no anava a ser. Això per el fet de donar-li una especial solució, no? Perquè si no tots els caps de setmana de l'estiu tindrien que fer-ho. Perquè si no tinguérem un cas especial de calor en aquesta zona, si ho veus, els puestos on més calor se va donar sigui la zona de Teruel, la zona de Saragossa i de més, i així no superarem els 32-35 graus, que és una temperatura que pot ser alta però que és la habitual en un mes d'estiu. Banda, l'apertura de la piscina de manera indiscriminada està condicionada per la capacitat de la piscina. Nosaltres no podem obrir una piscina que té 175 places de capacitat d'una manera indiscriminada. Per què? Perquè sense obrir-la ja els diumenges havien superat, havien venut 160 i pico contraris més els segons. Entonces, el fet de que no s'havia donat realment una onada de calor en aquesta zona concreta, el fet de que l'alternativa d'obrir la piscina de manera indiscriminada xoca en la capacitat de la piscina i el fet de que consideràvem que no era una actuació necessària. En base a aquestes dues raons és per el que no se va fer. Però estàvem en avís, vull dir... Nosaltres no estàvem en avís d'aquesta zona. Si te fixes bé, tots els avisos de perill havien pillat l'interior de València, Xàtiva i demés, però així teníem una temperatura que és similar a la d'un dia d'estiu.
del cap de setmana. Que dic que és així, i tinc els 50 o 60 informes que m'arriben al llarg de la setmana d'informació meteorològica que en ningú moment això s'ha aconsellat com una zona perillosa per aquests temes. Però a banda, ja dic, no considerem que ni el preu de la piscina siga dissuasori als veïns, no és dissuasori, un xiquet paga 50 cèntims, un adult paga €1 i si se fa l'abono, jo crec que la meitat dels xiquets del poble tenen abonos gratuïts d'escoleta o tampoc el fet de la capacitat de piscina, el fet de l'accessibilitat jo crec que no feia necessari aquesta presa de decisió. Bueno, doncs no ho pensem igual, però bé, ja no tinc res més a dir. Bueno, què s'ha acabat? Del públic? El tema del piló del carrer Major, com nosaltres la fa un mes, el piló que teniu al carrer Major, per fer el carrer Serrat, que com està l'assumpte? Per substituir, tenim pendent, que no té que veure en el tema de la substitució, el tema de la reclamació de responsabilitat. S'havia encarregat, perquè per els danys que tenia, té que substituir-se completament el piló, tot el mecanisme. M'han confirmat l'electricista que té que instal·lar-lo, que el té a punt, i no deu tardar res en canviar-se, perquè han tingut que aconseguir un piló compatible en ICE, que a més no tinguin que canviar ni mando ni res de l'ahir, i ell que està ja, m'han confirmat l'electricista que el té, no sé el que pot tardar en instal·lar-lo, però està per canviar ja. Alguna pregunta més? Bueno, moltes gràcies i bona nit. Vinga, adéu.